Per repreguntar, té la paraula l'excel·lentíssim senyor Alfons López Tena. Senyor Mas, amb el cinisme i la mentida no taparà els seus incompliments. Vostès han incomplert, vostè ha incomplert la seva obligació segons la llei financera de portar els pressupostos de la Generalitat de Catalunya a aquest Parlament abans d'una data determinada del mes d'octubre, com aquest plenari va tenir ocasió de recordar-li i reclamar-li que complís. I per posar-li només un exemple, va entrar en vigor la llei del Codi de Consum 22/2010, en la qual s'estableix que els ciutadans de Catalunya tenen el dret de que totes les informacions necessàries per al consum, ús i maneig adequat dels béns i dels serveis estiguin en llengua catalana i rebre'ls en llengua catalana. Hi ha hagut un període d'adaptació i transitori que va establir la llei aprovada en la legislatura anterior, que ja ha acabat. Ha acabat i això suposa que des del mes de gener, des del 23 de gener del 2011, totes les grans empreses tenen l'obligació de complir aquests drets lingüístics dels ciutadans. Només una dels 30 productes més consumits a Catalunya ho està fent. S'han presentat moltes denúncies a l'Agència Catalana de Consum que depèn del seu govern i vostès no estan fent res per complir ni per fer complir la llei. En el mes de juliol entra en vigor per totes les empreses. Continuarà incomplint la llei en el mes de juliol com porta fent des de fa un any i mig, perquè ja sabien, i no és un problema de compliment de la llei, que es dediquen a falsificar comptes i maquillar números, a incloure la liquidació del pressupost de l'any passat les quantitats no cobrades que el senyor Mascolell atribueix en compliment del govern espanyol aquí amb raó, però no a falsificar i maquillar números. A fer una llei de pressupostos basada en uns números de previsió de creixement que vostès saben que són falses, que reconeixen en privat a la senyora Sánchez Camacho que són falses i que el dia següent de la seva aprovació reconeix el senyor Mascolell que són falses. Per tant, un govern seriós ni maquilla els números, ni els falsifica, ni incompleix la llei. Per tant, senyor Mas, pensa vostè complir la llei o no?